Me llamo Ronaldo, llevo todo el año preparándome y buscando una oportunidad laboral. Y justo ahora, antes de empezar el verano, he conseguido un trabajo. Así que este año me voy a quedar sin vacaciones, pero no me importa. No me importa quedarme sin vacaciones, porque esta es una oportunidad laboral y la voy a aprovechar. Gracias por acompañarme hasta aquí. Ahora voy a empezar a trabajar y feliz verano. Gràcies a la col·laboració del nostre teixit empresarial, les persones de CIT van aconseguint la seva inserció laboral. Alguns d'ells no tindran vacances, però d'altres sí. No oblidem que encara ens queda molta feina pel davant. Durant el mes d'agost, els professionals de CIT farem torns per tal de seguir donant servei als nostres usuaris i per continuar atenent a les empreses, perquè qualsevol nova oportunitat que sorgeixi pot ser la que canviï la vida d'algun d'ells. Us desitgem molt bon estiu!